El Salou pot accelerar cap a la salvació a la Lliga EVA si guanya els dos següents partits contra rivals directes. El resultat positiu de la setmana anterior a Mataró allunya els de Jesús Muñiz de la zona de descens, però la igualtat encara predomina la part baixa. Aquest diumenge els salouencs reben justament el penúltim, el Calvià, i dues victòries per sota. Imposar-se significaria deixar greument ferits els balears. Malgrat les dificultats que tenim de lesions i tot el que tenim, hem de seguir entrenant, hem de seguir corrent. Sí que és important sumar aquest cap de setmana, perquè serà sumar una altra victòria i restar-li una victòria a la gent que tenim a baix, i és important. El Salou Calvià no serà l'única final imminent que presenta el calendari, perquè la jornada següent hi ha desplaçament a Salt, al cuer de la Lliga EVA. En dues setmanes la permanència del Salou pot quedar encarrilada virtualment. Un rival directe, juguem a Salou, i aquí a casa a Salou ja no es pot escapar cap partit amb un rival directe de la part baixa de la classificació. I ja si guanyéssim a Salt la setmana vinent, però bueno, hem d'anar partit a partit, però sí que és veritat que si guanyéssim aquests dos abans del peron del Pont i que després ve el líder a l'Igualada, aquí a Salou pues, bueno, seria una bona cosa anar amb 5 victòries a jugar amb l'Igualada. Tot i la baixa per lesió de Plisan i les limitacions físiques d'Uller, que acaba d'abandonar la infermeria, el Salou va donar la sorpresa guanyant el Mataró per 73-75. El partit contra el Calvià començarà diumenge a les 5 de la tarda.